Bon dia, anem a Figueres. Laura, bon dia. Hola, bon dia. Endavant. Miri, li volia dir al germà Pérez, preguntar-li per remeis per regular la tensió arterial. Jo a casa tinc absenta i tinc arc blanc, però m'han dit que l'arc blanc havia de fer només les flors. En canvi, el que me'l ven, que diu que és igual la flor o la petita fulleta que hi ha. Jo ja l'arc blanc també, entenc que el setembre va molt bé, محمد Και αυτό είναι το πιο σημαντικό.